Durant bona part de la segona meitat del segle XX, dels anys 50 fins a l'arribada del Celtic Tiger, a principi dels 90, a Dublín hi havia un concurs oficiós sobre qui era capaç de construir la cosa més horrorosa, amb un frec a frec constant entre els participants, i és que, a banda de ser exageradament lletjos, el gros dels edificis competidors eren molt semblants, amb domini total del formigó que al centre de la ciutat contrastava amb l'estil imperant fins llavors, el georgià, amb el seu característic maó vermell. Un dels participants en el concurs va ser la Telephone House, un bloc d'oficines gris i fred situat als números 43-46 de Marlborough Street, al capdamunt del carrer, gairebé tocant a Parnell, que fou construït a final dels 70 i que desentona de mala manera amb l'entorn, puix que, es miri d'on es miri, sempre sobresurt els edificis del voltant, que resten molt per sota de les seves 8 plantes. D'altra banda, fins no fa gaires anys funcionava com a call center subcontractat a l'empresa HCL per la companyia de telecomunicacions Air, abans anomenada Aircom i anteriorment, quan era un monopoli estatal, Telecom Éireann, quan encara hi havia activitat, caminant pel carrer a la planta baixa, on podia veure els empleats fent feina amb auriculars i micròfon i amb la vista posada a la pantalla de l'ordinador o a la cantina, això sí, amb un vidre que difuminava l'interior i que no permetia de copsar-ne tots els detalls. Però d'ençà del tancament del call center, l'edifici, sigui per la manca de manteniment o pels actes vandàlics, ha anat deteriorant-se amb el pas del temps i a la seva façana cada vegada hi ha més pagots, sobretot plaques de fusta, que fan que sembli que caigui a trossos amb l'agreujant que és un lloc on, a algunes nits, hi ha sense sostre dormint-hi que hi deixen cartons i roba de qualsevol manera. Tanmateix, a diferència d'alguns altres participants en el concurs de lletjor arquitectònica que ja han caigut, víctimes de la picota, la Telephone House podria tenir una segona oportunitat gràcies a un projecte d'apart-hotel sota la marca Staybridge Suites, pertanyent al grup hoteler IHG, que conservaria l'edifici. Això sí, li farien un rentatge de cara, sobretot de façana, i hi adossarien un edifici nou a la part del darrere, on ara hi ha un solar que permet de veure que aquella banda, malgrat que costi de creure, encara és més lletja. La nova construcció tindria 9 plantes, la darrera de les quals doblant les dues que s'afegirien a l'edifici existent, és a dir, que en total hi hauria 10 plantes, tot i que la façana de la 9ª i de la 10ª estaria una mica més endins en relació a la resta. Els promotors preveuen d'encabir-hi 296 suites, de les quals 282 serien d'una habitació i 14 de dues. El complex també tindria tota mena de serveis i instal·lacions, com un cafè-restaurant, menjador, vestíbul, gimnàs, magatzem i aparcament per a 36 bicicletes. La decisió final d'atorgar el permís d'obres, que caduca el 26 de maig del 2028, va prendre's ara fa un any, curiosament, en algun despatx de l'edifici que hi ha al davant, és a dir, a Enbord Planola, el regulador urbanístic, que darrerament s'ha vist esquitxat per diversos escàndols relacionats amb conflictes d'interessos d'alguns dels seus membres que han estat duts a la Fiscalia i que han posat en dubte la imparcialitat de l'organisme.